Soc la jove del senyor Antoni Ribes, que va fer una filmació a l'any 74 sobre les festes de les Santes. Era el primer any que em vaig prometre amb el seu fill i jo era maixoret. Soc la Carme Roig, neboda de Joan Roig. El meu tiet filmava amb Super 8, li agradava molt la muntanya i cada vegada que hi havia esdeveniments com les Santes aquí a Mataró, li agradava molt filmar. I faltava poc per les Santes i vaig pensar, bueno, mirant que venen a les Santes, no he vist mai cap pel·lícula, aprofitaré per donar una volta i gravar tot el que pugui. Mira, jo com era més jove, tot plegat, la il·lusió sempre era de sortir a fer les festes de Mataró. I llavors em va picar pel cap, doncs mira, la festa de Mataró, la festa grossa, era la festa de les Santes. Les Santes Retro, el 21 de juliol, al Cinema Foment.